Accidents a la llar. Consells preventius a casa. Comproveu periòdicament que els aparells de calefacció i els fogons de la cuina funcionen bé i feu que un professional els revisi cada any. No sobrecarregueu la instal·lació elèctrica. No muntegueu piles andròmines ni sobreocupeu les habitacions. És perillós deixar espelmes enceses. Vigileu la mainada a la cuina. Eviteu que toquin els fogons a la cuina ni les estufes amb foc. Si hi ha foc a casa, si escala foc a la cuina, no hi tireu aigua. Intenteu extingir-lo amb una tapadora o un drap i aparteu-lo del fogó. Si no podeu marxar de casa, tanqueu-vos en una habitació amb finestra al carrer. Poseu draps mullats a les escletxes i feu-vos veure per la finestra. Per evitar electrocucions, no utilitzeu l'electricitat ni els aparells elèctrics si estan mullats o si aneu descalços. Tapeu els endolls accessibles amb taps homologats. Vigileu que la mainada no fiqui objectes metàl·lics, tisores, clips de cabells, agulles, etc., als forats d'una presa de corrent. Per evitar intoxicacions, guardeu els medicaments i els productes domèstics tòxics, lleixius, el fumant, aiguarràs, etc., en un lloc segur i fora de l'abast de la mainada. En cas d'intoxicació, identifiqueu quin producte l'ha causat i comuniqueu-vos amb el telèfon d'emergència 112 a través de l'aplicació per a dispositius mòbils 112 accessible. En cas d'accident amb gas, si sentiu olor a gas o en detecteu una fuita, no encengueu els llums ni cap aparell elèctric o electrònic. No fumeu ni encengueu cap espelma i obriu les finestres per ventilar la casa. Més informació al web interior.gencat.cat/seguretat llar.